aquí donen menjar els cavalls. D'aquí sendes. Què els hi portes? Una mica de cibada, gra, garrofa, mica d'herba. De quina raça són? Aquesta raça és hispano-bretó. I quants tens tu aquí? Aquí n'hi ha uns 12 i 7 pollins. Que són per carn, tots? Per carn. De càrrega no serveixen aquests. Bueno, si ets un tècnic, llavors sí, però de moment no, això és per carn. Molt bé. Dos mascles, aquella també deu portar. Bueno, la pollina és aquest, és un mascle. Llavors, de pollina... Thank you.